Una de les persones més importants és una de les meves millors amigues, es diu Andrea. La meva germana. Per mi és molt important la meva filla petita, igual que la gran, no? Per mi és molt important la meva germana, la Júlia, perquè està acollida, però jo la sento com si sigués una germana meva, per molt que no estigui de sang. Para mí fue muy especial mi padre, que falleció hace 2 años.